Amics i amics de Compromís, avui vull parlar-vos d'una iniciativa ciutadana europea molt important. Una iniciativa ciutadana europea és més o menys com una iniciativa legislativa popular nostra, recollida en la legislació valenciana. És una iniciativa que partix de la ciutadania per demanar als òrgans competents que legislen sobre una determinada qüestió. Una iniciativa ciutadana europea necessita com a mínim 1 milió de signatures acreditades de persones que donen suport. A partir d'ahí, en quant aquestes signatures arriben a la Comissió Europea, la Comissió està obligada a començar a plantejar un debat per veure si legisla en la direcció que li ha demanat la ciutadania. Doncs bé, en aquests moments hi ha en marxa diverses iniciatives ciutadanes europees i una d'elles per nosaltres és molt important. Se tracta del Minority Safe Pack, és a dir, del paquet de seguretat per a les minories. Aproximadament el 10% de la població europea, estem parlant de 50 milions d'habitants, pertany a algun tipus de minoria ètnica, nacional o lingüística. La Unió Europea té entre els seus valors, dins dels seus tractats, el de la protecció d'aquestes minories. La diversitat europea, que és una de les característiques més importants de la nostra Unió Europea. I no obstant, la realitat dels diferents estats és que moltes voltes aquestes minories no estan protegides. Nosaltres, com a valencianoparlants, sabem que viure tranquil·lament, normalment, en la nostra llengua és pràcticament impossible, tot i que, afortunadament, amb el nou govern de la Generalitat Valenciana estem treballant en aquesta línia per evitar discriminacions. Doncs bé, aquesta iniciativa ciutadana europea és molt important i és important que participem i s'impliquem per a que la Unió Europea legisle de forma contundent en aquest aspecte. Minority Safe Pack. Així teniu tota la informació per participar. Jo ja he signat. I vosaltres, animeu-vos.